Les visites guiades que organitza el districte d'Horta-Guinardó a la masia de Can Fargues han tingut molt bona acollida. Es tracta d'un edifici històric que l'Ajuntament va salvar després d'una llarga reivindicació veïnal. Era un bombó per l'especulació. I llavors els veïns, quan ens en vam enterar que això anava a ser convertida en una escola d'hostaleria i un restaurant, etc., vam veure que es volia encarregar tot això. El documental que es passa durant la visita explica això, com es va aconseguir que l'antiga masia hagi esdevingut l'Escola de Música Municipal d'Horta-Guinardó. Veure com ha quedat la reforma és un dels principals al·licients dels assistents. És superinteressant perquè, a més, una finca que feia molts anys que necessitava reivindicar-se, finalment el barri ho ha aconseguit i ho han fet d'una manera magistral. Ha quedat bé perquè s'ha conservat la construcció primitiva i després, esclar, el que s'ha arreglat més ha sigut on ara fan l'escola. Aquesta torre de defensa del segle XI és el punt àlgid de la visita. És el vestigi més antic de la masia. És de les més antigues de Barcelona. Té una estructura rectangular, cosa que les altres torres vígies que hi ha són circulars. Aquesta perquè segurament es deuria pensar en la doble funció d'habitatge i de vígia. Els jardins romàntics són un altre punt d'interès de l'espai. De moment hi ha programada una altra visita pel dia 9 de gener a les 11 del matí. Aquest forat és aquell que primer va fer servir per fer l'envestida i després per ventilació.